Us presentem els quaderns llibre de segon de primària. Contingut del primer trimestre. Contingut del segon trimestre. Contingut del tercer trimestre. Els nostres exercicis són fàcils, regulars i evolutius. Posem reptes graduals perquè l'alumne els pugui afrontar amb èxit. D'aquesta manera li reforcem la confiança. Treballem amb exercicis de cara que l'alumne pugui deduir conceptes complexos a través d'idees senzilles. Esbrinem la pràctica a través del joc. Els nostres exercicis tenen un espaiat molt més accentuat de cara que cada alumne pugui fer una millor comprensió lectora.